け、学べか。いや、それは。Unas palabras, tío. Es caballo, Tania. No he escuchado. ¡A Carlos! Muy buenas, estamos aquí en Pleso para... en la Montse, que un premio ha tingut una gran... cap problema, eh? Ah, estás tú bien. No. A ver, enséñame de mal. Es parte mal, va. ¿Qué te ha tocado? Patrocinado por Taurus. No. ¿Qué te ocultaría, eh? Ahora te va a pedir dos días, no. Es que la semana pasada no se dio la temporada. No, pero en serio, hemos preguntado que te ha pedido. Sí. Fa una setmana o dues que no volta per a les pistes. Diu, Quiqui, mare de dar m'han dit... Preparats? Estic filmant, eh? Estic filmant. Ah, mira que bé. Eh? Campeó! Thank you.
per al president de la Federació
Federació Catalana d'Atletisme, el senyor Romà Cuyàs, que des que va accedir al càrrec l'any 2000 ens ha acompanyat en aquesta festa sempre que li ha estat possible. L'any 2012 finalitza el seu tercer mandat i ha manifestat que no es presentarà a la reelecció. Per tant, és aquesta la darrera ocasió que ens acompanya a la Festa dels Atletes en qualitat de màxim dirigent de la Federació Catalana d'Atletisme. El Centre Atlètic Lleidània vol agrair el seu treball al capdavant de la Federació, així com la consideració que sempre ha demostrat vers la nostra entitat. Una consideració que hem intentat correspondre de la millor manera possible, col·laborant amb la Federació en l'organització de diversos esdeveniments, com per exemple les dues darreres edicions dels Campionats de Catalunya Absoluts a l'aire. I per acabar, és obligat felicitar a tots els que heu estat premiats en aquest acte. Una felicitació que cal fer extensiva també a la resta d'atletes que, tot i el seu esforç, no han obtingut guardó en aquesta ocasió. El Centre Atlètic Lleidània ha culminat una magnífica temporada en la qual els èxits personals s'han combinat amb excel·lents resultats a nivell col·lectiu. Però també hem hagut de fer front a moments dolorosos, com la pèrdua del membre de la Comissió d'Atletisme i gran col·laborador, Xavier Soler. Si fa un any celebràvem l'ascens de l'equip femení a la primera divisió estatal, enguany hem de destacar que les noies han aconseguit mantenir la categoria dins d'un campionat de gran competitivitat. I a més, podem presumir també d'un equip masculí que va assolir el títol a la Lliga Catalana de Clubs. Tot això en un entorn, com hem dit, cada cop més complicat a causa de la difícil situació que està provocant la forta crisi econòmica que estem vivint en els darrers anys i a la qual no li acabem de veure al final. Crec que és molt meritori que, tot i les dificultats, la nostra entitat aconsegueixi obtenir uns resultats tan brillants, que no són res més que la conseqüència d'una feina ben feta que comença per una junta directiva que treballa per tal de garantir la disponibilitat dels recursos necessaris, que continua amb el compromís d'un equip tècnic que ha demostrat una gran implicació en el club i que finalitza amb uns atletes que treballen durament a la pista. De tots és el mèrit i tots ens hem de felicitar pels excel·lents resultats obtinguts durant la temporada. Enhorabona i moltes gràcies.